Ostres, encara està la meva taula de DJ, tio. De quan feia DJ abans del confinament, Bueno, quins records, això, Charles, Carles, què fas aquí? Què fas aquí, tio? Per començar, un moment, les ulleres? A veure, explica'm, què fas amb tantes llibretes? No sé, he agafat tot el que portava. Però què fas aquí? Jo he passat la quarantena aquí, tio. Ja m'ho crec. Llavors deus tindre 300 guions, no? Sí, he anat fent feina, ja us tinc tota la merda repartida per aquí. Però una cosa, si has estat aquí a la quarantena, t'has enterat que estem convocats per la tercera temporada de Ressaca Matinera, no? Com? Avui, a veure, per què et penses que jo he entrat per la porta aquí? No sé, això t'anava a preguntar. Doncs exactament, això que et comento, que estem convocats per fer la tercera temporada, que la segona temporada no s'ha acabat. Hòstia. O sí, s'ha acabat, però estem renovats. Sí. Això vol dir que venen els altres, també? Bueno, ve el Jordi, l'Albert, el Pau, en Gerard... Bueno, Uau. sí. Jo ho havia donat per mort, ja, la veritat. Bueno, potser tu estàs una miqueta mort. Jo poder ser. Sí. Oita, sembla que arriben, no? Qui arriba? Hombre, Gerard amb la Switch. Què passa, tio? Hola. Com estàs? Tot bé? Així m'agrada distanciament, Has passat aquí, no? Sí, tio, estic bé aquí, tranquil. No tinc lavabo, però... Molt bé. Però, i tu, Gerard, què, amb la Nintendo Switch? Hòstia, Aleix. Hola, Gerard. Sí, què tal, Aleix? Seu. Oita, l'Albert! Llegó la estrella! Què tal? L'estrella, l'estrellado. Jo us faig lloc una mica. Hombre, de vuelta. No, sí. L'altre, Oh, mira, el Pau, què tal? Al final serem tots. Home, aquesta és la intenció, no? Però... Ja estàveu al dia, menys jo, Ara sí! Garrote! Vinga. Em Que sembla que grandes. tot està a punt, no? A veure, és una reunió informativa pel que tenia entès jo, però què us sembla si si ens flipem així una miqueta, li foto una careta i fem un programa abans de que arribi el director? Se prende el programa. Dale. Tu Sí? mateix. Sí, Oh, fot-li, va. vinga, som-hi! Ubik Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. Doncs molt bé, semblava que havíem mort i mira, avui m'he endut una sorpresa. Com que morts? No, jo crec que no anaves estar mai, de morts, I com que sorpresa, tio, que no estàs al WhatsApp. No, jo vaig vendre el mòbil per comprar més llibretes. He hagut de Llavors, fer sacrificis aquests dies, ja us ho dic. però com et comunicaves? Amb bombes de fum o com anava això? comunicava. Anava amb ondes de ràdio. Clar, No. estava aquí tota l'estona. Clar, normal. Només parlava amb les de secretaria amb últimament. FM. Quina sort la teva, Sí, bueno, no t'hi pots imaginar. Dormia aquí dins, tapat amb fulls. Però una cosa, aquesta tercera temporada estaré jo aquí sol o com va? Perquè No sé, si vols algun dia fem canvis. No, però a mi el director em va dir quan entris tindràs una taula de disjockey com els vells temps. Us en recordeu quan era disjockey? Oh, aquells Oh, temps, Quins temps, Quins Quan es podia temps. sortir. Hashtag Coco Village. Promo, Hashtag, sisplau, No. cultura segura. Amb Sisplau, cultura segura, consumiu cultura. cultura segura. Bueno, que d'això en podem parlar, un programa sencer i 2, si voleu. I 3. Vull dir, això cap I problema. 4. Segurament tindrem temps. Això que us comentava. Jo, en principi, em van dir fes de tècnic, queda't aquí, una taula amb efectes... No sé, en principi seré un col·laborador més. Garrote. Vull dir... Per desgràcia, sí. A mi, perfecte. Tu Albert, pensa que davant teu Albert, tens una càmera gravant. Una cosa... Oita, sí, mira, tinc una GoPro! Però- Ullo! Perquè no ho hem dit. Us heu fixat una cosa? És que no veieu l'Albert com va avui? Va precioso. Bueno, Va una mica garrote, és que per ser l'estrellat, vull dir, ha de portar alguna cosa així, no? He de deslumbrar. Estrenyato. I has agafat l'accent de Diego Armando, no? Ara que ha mort te l'ha passat a tu l'accent. Ojo, Soc la reencarnació. Bueno, no sé si ha mort o no encara, perquè no sé quin dia és avui. No estic al cas, la veritat. Dia de garrote. Ja és avui. Molt bé, doncs com esteu? Expliqueu-me. Jo m'he donat una sorpresa avui. Què heu fet? Home, jo crec que és una bona sorpresa tornar-nos a retrobar, Ni que sigui amb distància, guants, mascareta i tot el que faci falta, però jo crec que és
no sé, és una empenta per nosaltres, no? I poder-ho fer d'aquesta manera, que avui estem observats per càmeres, avui. Sí, avui em A dins, sento a observat. realització, a tot arreu, Vull dir, aquí un Jo crec, control jo impressionant. crec que avui. de l'any passat aquest ens han pujat el pressupost i no sé. Com a No sé- mínim, no sé com a d'on mínim. surto, Bueno, Pau, no sé si ens l'han pujat o ens l'hem pujat, però bueno, Bueno, és jo crec igual, que és... deixem-ho Ja, sí, sembla jo crec que sí, No, eh? aquí tenim, jo veig 4 càmeres, 5, i també tenim una televisió. Que surto a la tele, mama! Oh, I això és perquè començarem a sortir a YouTube. Hosti, Hòstia. hosti! El Podem. pressupost està... Altíssim. Una cosa, jo demanaria un crowdfunding en plan per a veure si les dietes o alguna cosa, és que no m'he fet ni un cafè avui. Saps? Se l'ha fet en tampoc. Carles per En tu. Carles s'ha de No, fer. jo no n'he fet. Ah, I, no n'he i fet. se l'amaga, A el tu tio? salut. I se l'amaga, No tinc diners. A tu salut. Com vols que hagi fet un cafè? Sí. Potser el cafè el té escrit allà amb tants guions que té. És tot el que em queda, aquest cafè i unes llibretes. Jo, el que tinc curiositat per saber què heu fet cadascú de vosaltres. Ho hauria A de dir en veure, Carles, a veure, però per com el començar, tenim a dormir, per començar, treu-te les ulleres. però que, Que et treguis les ulleres. Aquí amb les ulleres i la gorra, Jo com si vull- fos aquí, bueno, el Rubius, del bueno, és 2016. que aquí venia el tema. Jo, a partir del confinament, ho vaig passar molt malament i vaig decidir fer-me youtuber. Perdona, perdona. Mare O sigui, meva. No, jo youtuber ja ho era, això estava claríssim. Aleix, dispara algo, tio, en sèrio, dispara ja. Anava a fer rotllo Una fina, pistola. Però el cas és que m'hi vaig posar en sèrio per arribar a la cima. I jo volia portar un youtuber professional que us expliqués de tot, però no ha pogut ser, així que us ho explico jo. El que tothom vol saber, quants seguidors tens? Més de 11.000. Ostres, No, home. pots... No, au, va. Sí, eh? Això ja es Tant, considera... Jo he dit, això es considera youtuber, Sí, tio. Home, Déu-n'hi-do, Albert. empresario d'èxit, jo diria, i tot. ¿Empresario de què? D'èxit. Empresario d'èxito. Jo crec que ni D'èxito. una cosa ni ¿Cuánto l'altra. dinero tienes en la cuenta? Això ho tractarem un altre dia, jo crec, Jo crec que sí, jo Escolta, crec que sí. i per què estàs fet youtuber? Què havia de fer, si no? Durant el confinament, uno s'aburre, n'hi ha qui es mata pajas i hi ha qui Bueno. s'obre un canal de YouTube. No dubto que també vas provar de veure Ja, si funcionava Es això. poden vull fer dir. les dues coses. Exacte. Es poden fer. Ja tens per Però tot. ojo amb el copy. Com el copi. Que ens ho posen en vermell, Si posa en vermellet. I t'estàs Haurem de guanyant bé la censurar. vida o què? Sobrevisc. Sobreviviré. Jo també. Buscaré un El Carles lugar. ha pogut aguantar aquí no sé quants mesos, jo puc 4 hores. sobreviure amb un sou mig decent. Mig de... Ojo, mig de 100. Mig de Segur 100. que li paguen 20 euros. Ja Mig està més decent per content com viure a un- casa dels pares, Suficient, òbviament. suficient. I el dinar el fa la padrina, no? Si no? El dinar, que no falli. La iaia no, La iaia no que fa no la falli. iaia. Ostres! Ostres! Ja està aquí, ja està aquí, Ja lleva la ja padrina, està nen. aquí. Nen, que no has vingut a dinar avui, Ja, són Explica-li. les 10 del matí. Que No és hora de dinar. Que ja és hora de dinar, nen. Vostè a quina hora dina? Jo, mira, jo el meu plan de confinament em aixecava a les 8 del matí. I a les 9 dinar. A les 6 m'aixecava millor, perquè, Ah. clar, tenia que prendre les pastilles. I clar, a les 6 m'aixecava i a les 8 aniria a dinar, I a les 12 del migdia i anar a dormir. A dormir, no? Hòstia, Sí, hòstia clar, és quin que... dia, Sí, és que les meves amigues s'han traspassat de barri, saps? I clar, jo tinc molt difícil, això, ho tinc molt difícil. Què els ha passat a les seves amigues Les àvies? meves amigues, jo què sé, estan fent la calé algun dia i jo què sé, va passant la furgoneta de apps. Apps, saps el que és això d'apps? O no? Apps? Això és la pel·lícula, no? Que d'apps? moderna. Aplicacions. No, és allò que tu parles de transports. Ups! Podem ser una cosa així, no sé, jo anglès no sé. Apps, no és que ve de Londres, ja la Vostè Ve de Diu, Londres. diu d'anglès no sé i ho diu en anglès, saps? Vostè ha viatjat, eh? Bueno, viatjant massa, per internet alguna cosa guarda t'he trobat, però poca cosa, nens, macos. Jo que us havia fet una trita amb patates avui, però no l'he portat, No l'he portat, bueno, Molt aquest bé. dia. Bona aquest dia. jornada que té la iaia, de 6 del matí a 12 Vagi a del dormir, migdia. que ja li toca. Bueno, nens, Sí, quasi bé. us deixo ja entrar un altre cop al programa. Adéu. Adéu. Ara ho tindràs difícil, per fer marxar la iaia i tornar al Jordi. Hosti, no, la veritat està aquí, Jordi està aquí, sí, T'haurem de treure de plano. Ara tenim un nou mitjà, Vull dir, Jo no vull veure la mascareta per dins del Jordi ara, després de fer Mira, la via. Ja, deu estar Bueno. molla. Però per què ho desveleu, tios? O sigui, la iaia hauria de ser, però... Ja que parlem del Jordi, què has fet tu, Jordi? Voleu que ho digui que heu fet? No sé, jo he demanat què havíeu fet tots i parlo jo al us final. dic una cosa, la cultura ha estat molt tocada i realment nosaltres hem estat molt tocadíssims, o sigui, tant l'Aleix com jo, el sector de la cultura en general és un dels sectors que s'ha reinventat molt més aviat que tota la resta de sectors. Hem estat des del dia 1 del confinament animant la gent als balcons, fent streamings,
publicant vídeos a les xarxes, fent molt contingut, creant contingut perquè la gent a casa realment no s'avorrís. Però què ens passa? Que des del govern no se'ns ha recolzat de la manera que se'ns havia de recolzar i realment estem parats i realment som un sector que ens agrada donar-ho tot pel nostre Et públic. refereixes a tot el que és cultura nocturna, no? Correcte. Let's go! Ui. Cultura nocturna, tot el que és teatre, No, cinemes, tot. I tant, tot, i realment Moment de crítica, social aquí. és en un el moment de programa. crítica i de reflexió. Jo crec que també ens hem de posar una mica tristos, no? Allò, saps? Però estem molt bé, estem Clar, molt bé. perquè, a veure, entretenir la gent Ho faig jo. és... Bueno, discrepo. A veure, Discrepo. sisplau, Albert, estem parlant de coses sèries. Vull dir, no hem dit tu ara com a empresari d'èxito, perquè no, Sempre no, dona. encara no. No, el que deia, nosaltres, la cultura, l'entreteniment, o sigui, és base de la nostra feina, saps? I És- jo... És el que deies de dir, és una base de la nostra feina i que realment a nosaltres ens aporta un plus. No és allò que sigui una recompensa monetària, no, és simplement que, hosti, ens agrada sentir al públic i ens agrada que el públic ens senti nosaltres. Vull dir, és un feedback. Podríem dir que és bastant vocacional. Correcte, jo crec que sí. Més vocacional que la feina del Pau, no, Pau? Sí, recordia sí. aquestes passades, Podria eh? anar. Com lliga els temes, com lliga, eh? Com ho hila. No s'ha perdut O sigui, l'habilitat, eh? lligo més els temes que per normal, saps? Però gràcies. Bueno. Aquesta vena de DJ que tenies. Bueno, segurament sí, no és tan vocacional com el meu, però bueno, va estar tocat. No sé, jo faig vídeos, o feia, abans del confinament, potser en feia més. Durant el confinament vam parar bastant. Però jo crec que ara ha tornat, però molt fort, molt fort, O sigui, més que abans. Reprendrà tot això. Bueno, perquè podríem dir que ha tornat de forma tot de pospo, tot digital, Sí. tota empresa ara vol fer vídeos, Clar. vol actualitzar-se digitalment parlant. Sí, Bueno, i aquí som aquí, jo què sé, per exemple, el Gerard es podria oferir, ja que està al par m'ha dit, saps, fora micro, en plan, Gerard, la càmera és teva, saps, de dir, hosti, Què vols que Busca digui? No, sí, literal. La càmera és seva, La Jordi. càmera són meves, o sigui, què vols que digui? Sí, les ha portat perdoneu, ell. perdoneu. Aviam, el món de Pospo es nota molt, o sigui, es nota moltíssim el tema de que t'arriben molts més arxius de muntatge, molts més arxius de postproducció, i la gent ho busca molt més. O sigui, ara mateix moltes més empreses volen producte, però no anar a fer una gravació, no anar a fer un rodatge, que potser també es fa més ara mateix, però busquen més el tema de Necessiten... fes-me el gràfic, fes-m'ho amb Idees. dibuixets, fes-m'ho amb idea. O sigui, Sí. tingues tu la idea i fes-m'ho d'aquesta manera. I fes-m'ho ja. Sí, I fes-ho sobretot. ja. Ho volen ja per les xarxes socials, pel que sigui. Sí, sí. No, a Sí. veure, la gent s'ha hagut de reinventar, com deia el Jordi, no? I tu, Aleix, com t'has reinventat? Jo, mira, Ara fan de cambrer. No sé, estic tocant botons, no veus? aquest Mira, home, mira. per què el tenim? No ho sap ni ell. O sigui, No teníem tècnic. Era el becari, Sí. i llavors s'ha arribat. Ja saps? l'hem allunyat de la taula, perquè molestava. Bueno. El posem allà dins i Ojo. segueix. És que si no, no tenim tècnic, Ens Albert. posa una mica de Algú li hem de FX, allò posar. que tenim al L'hem de cap. ficar. FX, no? FX, FX. amb negreta i FX. tot. És per posar els crèdits. Qui fa los FX? L'Aleix i Ale. Molt bé, Aleix. Segueix així. Oita, com et treu les gràcies, eh? No es pot, així. No es pot. A veure, tens algun problema? No, jo demanava... Però si tenim tècnic, tio. Jo demanava com t'havia anat tot cert, i tu et cert, poses cert, a dir, cert, mira cert. quins botons que toco. No sé, És que, jo també toco botons jugant a la Play. bueno, Deu ser els Bueno. únics botons que toques, entenc, Ui. no? Són els únics botons que toco, Vale, Jordi. gràcies. Per què enganyar-se, també? Sí. També a veure, la veritat és que, bueno, acompanyo el sentiment en Jordi, Ave Maria, ja te poso la... i la veritat és que molt cardat, molt cardat. Els temes de disjockeys s'han hagut de reinventar tots els disjockeys d'Espanya, tothom feia el mateix, no? Feia vídeos gravant-se punxant, feien temes, remixos, i jo vaig fer-ho durant 2 setmanes, 3, i em vaig indignar perquè tothom feia el mateix. Per tant, no sé, vaig optar per buscar una miqueta de vida amb altres aspectes i, mira, adquirir una miqueta de calés, no? I ara sembla ser que no sé quan tornarà per aquesta vacuna que diuen que sortirà o no sortirà, no sabem, fins a dia que me la punxin al braç. Punxar DJ... Tu te la punxes? Jo, la vacuna... la vacuna... Qui punxa aquí? La vacuna tu o tu punxes a la vacuna? Estaria guai, no?, que jo punxés a la Ojo, vacuna, ja. Sí, és complicat, això, eh? En plan, És depèn de qui ataqui primer.
Oh, l'àvia, ha vingut l'àvia. No, T'han punxat a tu, àvia, encara? Sí, sí, yo cada vegada que los PCs me pulsen, me pulsen a Centron. Una, què passa això? No És el pas que et punxen a tu. Sí, em posen coses, vitamines pel cos. Res més. Vitamines. Gràcies. Iaia, no tens por de convertir-te en un zombi? Jo ja soc, Iaia. zombi, ja soc calamati quan m'asseco, Iaia. jo. Ah, bueno, El molt bé. Maradona també deia que li posaven vitamines pel cos i ara no ens ho pot explicar. Feia servir molts polvos de talc. Sí, jo crec que aquest home es va passar una mica, no? Va tenir una mica d'accés. Pobret, se li han fet uns homenatges, no sé què en penseu, però a mi em sembla una mica ridícul això que ha passat. Home, Bueno, no sé. més ridícul és que no poder-nos trobar fins a dia d'avui, Exacte. Bueno, Quan ha passat des de sí. l'últim programa? Quan ha passat? No ho sabem. Quan- No sé quan quin dia no? és, la veritat. Jo crec que, sí, jo podríem fer un compte enrere. Jo crec que març... Mesos. O sigui, arriba el març del No. 2020. Pensa Vam fer l'últim. vam fer els dos últims, diria, els vam fer des de Sí. casa, Des de Clar, casa. és que és això, Sí. telemàticament. Telemàticament. sí, Que és quasi impossible de... I no hi ha, Sí. no hi ha el feeling de la ràdio, eh? No, no, no. No, i a és més molt parles dos alhora i ja es penja tot. I el Zoom peta. Aquí Bueno, podem parlar Zoom, tots alhora i Microsoft- és igual. Parles Microsoft dos a tope. alhora i El els Zoom, dos el alhora Team. deixen de parlar. Perquè volen deixar parlar i es fa Correcte, allà correcte, un sí, sí. bucle. Ui. És el moment aquest que parleu alhora, l'altre calla, tu també Sí. calles, no parla, no parla tu. Bueno, això així no es Jo, pot, jo, hòstia. nois, tinc por. Jo tinc por perquè no sé si el feeling que teníem el recuperarem o el què. De fet, l'altre dia em va dir un nano, hòstia, comenceu nova temporada, però quants sou? 6? A mi em paren pel carrer cada dia també demanant. Som 6, Estan- eh? Bueno, no, Som sis, eh? Era, Som 6. Catrina. Estem en Era- el màximo, eh? era, S'ha era, estem al de tope. dir la veritat, eh? Ara ens podem veure aquí molt junts i això, però és que tots ens prenem la temperatura, cada vegada que entrem a Jo he l'estudi, entrat aquí em gel pren la hidroalcohòlic, temperatura. tot, eh? Hòstia. Fem totes les mesures de seguretat. Jo Jo abans d'entrar m'han Po- fet 8 PCRs. Hòstia, parlant de PCRs, 8. us n'han fet mai alguna? Sí, sí, Sí. una i demà en vaig agafar una altra. I tu, Pau? Jo no. A mi encara No, no m'he o sigui, estrenat. ets verge de nas. És no? verge de nas. Anal- Ojo que ploraràs, eh? Analment, no, nasalment, perdó. Perdona. Jo no vull posar en el tema anal o no. bravo, Però nasalment- bravo, bravíssimo comentario, Alberto. Si t'has parit mai coca, jo crec que ja va millor. Ja perquè saps així, això. els Estarà teus més amics, fàcil que te'l fiquis. clar, estan Ja. acostumats No, a però- coses diferents. No, Però- la però veritat, plores, eh? la sensació... Sí, és molt, Sí. és molt, no sé, jo... Et cau la la sensació que llagrimeta tinc- allà que dius... Ah, I em fa, dolor. i és molt bo perquè, o sigui, me la vaig anar a fer amb un cribatge massiu i la noia que ho feia, que per cert, molt bé, vull dir, des d'aquí et felicito perquè ho vas fer superbé, però que segur que ens mirarà, eh? Bravo. Sí, sí. Segur que li arribarà. Arroba ressaca matinera. No ho dubto. Em posa en posició, per exemple, de fer la PCR, en tant que és la posició és aquesta així. Jo aquesta no la conec encara. I Quina posició? La que És fiquen la les posició- noies quan està... que és la Quina, posició... quina, Albert? Quina que no coneixes de Jo posició? la posició PCR no la conec. És aquesta així. I Jordi, cap Jordi, a Jordi, dalt Jordi estira el cap cap en enrere. Jordi és un I expert. clar, i resulta que, bueno, posen el pal per fer la PCR, en aquest cas era un test d'antígens, Per on el posen? pels nas. dos forats. Són per dos forats, normalment uns 5 segons. I em diu la noia, sí que t'ha entrat bé. Jo, M'ho solen dir. That's what she said. sí, tu creus que m'ha dit que si m'ha entrat bé? Bueno, Senyal que tinc intentava... unes fosses nasals que, bueno, hi passa el túnel de Viella, xaval. No, a veure, vol dir que tens uns forats dignes. Dignes d'admirar, Jo que et dic això, que no pas que cardillà no li entres, saps? Agafi el martell, la pic, ping, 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 ping. Perdoni, però el forat on és? Ja n'hi fem un de nou. No Però passa bé, res. doncs a mi no me n'han fet cap, quasi bé tinc Estàs de sort. una mica de ganes, no?, que me'n facin algun, però dic, a veure, la gent en parla molt, però jo no sé Normal, és és que això. allà aïllat a la granja allà... Home, la veritat és La problema. gent, la gent en parla, en parla. A mi no en m'afecta, parla. jo estic aquí o, Però- o amb animals, jo no estic en Pensa lloc que a ell la Bueno, és informació li arriba 8 anys tard. Aquí i animals és el mateix, a la fi al cap, eh? més. Sí, bàsicament. Què dius, Albert? Digues. Res, comentava Comenta el meu estil de vida, sisplau. que a tu la informació t'arriba 8 anys tard. No, sí, Que sí, segurament millor. quan tot això acabi tu et faràs la primera PCR, Ell va arribar... probablement. Ell Poder me va- la faré per fer-me-la, saps? Perquè sí. Fica-me-la. D'aquí com el d'aquí pal. 3 anys. El Però no dia, estan el fent dia de la cribatges. pandèmia està aquí, vull dir, en plan, el va pillar, però 8 mesos més tard. El va saps? pillar, van tancar-lo aquí i pobre no va poder sortir. Clar, I fins que l'han vingut a rescatar avui. he alimentat del suro aquest. Ah, Sí, el per suro. això em faltava a l'altra habitació. I a què sap això? Quin sabor té? Jo he hagut de... soso, una mica sosillo. Sí. Ja no t'enganyaré. A veure, no sé A quan veure ha què ens d'arribar diu. el director. Nosaltres portem ara aquí, posa que
Quan 18 portem, minuts, vull dir 19. 20. Ja? Sí, des de que... Ja portem hem tan des de- ràpid, ha Des passat. que he entrat, Quan ha dit que portem? clar. Uns 20 Home, minuts? pensa que... Portem 20, ja. Pensa però que si no hem pot ser veritat, entrat, tio. ens hem Ah, sí? presentat... Ja podem marxar, m'estàs dient. No, però sí, No, sí, o acabem sigui, de començar. però sí, ara, com vols marxar? Però Si hem si estem Aquest és calentant. un programa Però no m'has d'introducció. dit que en portem 20, ja. Però és que la gent no ens aguantarà, ja voleu dir que... A veure, que ho dic, que jo he portat a gravar això, que ara ve la reunió, que ara vindrà el director, fem la reunió i llavors començarem. Tema, xerrar, seccions... Però qui és el Ah, director? Podem emplaçar la gent. El director ningú sap qui és, mai A ve veure, en persona. És l'Anonymous. És el senyor X. És el que ens en truca a les nits? Sí, clar, no. Ah. No sé, ahir estava allà al sofà i veig, hosti, una trucada. I dic, hosti, què pot ser això, no? Jo tinc inclús dubtes de que és directora. Jo, Sí? en diverses Creus pàgines... que és directora? Sí, en diverses pàgines web m'ha sortit que Laura quiere conocerte i probablement començo a pensar que pot ser la directora del Home, ja programa tenim que ens una vol pista. conèixer. La Una Laura és pista. la meva nòvia. Bueno, però hi ha moltes Laura se Laures al encuentra a món, 500 Jordi, hòstia. metros de ti. Fem una cosa, que si voleu tallem, li enviem un WhatsApp al l'Anonymous, A la que ens directora. expliqui- Jo no tinc el directora. número, Bueno, Jo sí. ara ens Jo espavilem. sí, des de El, que... el Pau també el té, Em va eh? voler El conèixer de això producció ja farà la seva feina. Però Sí, sí. tornarem la Durant setmana pausa. vinent? Sí, no? Se sap o no se Que sap? sí, Home, vull setmana dir, vinent. Home, sembla jo- que és l'inici, A això. veure que ens diuen, teniu nova temporada, tirem milles. El no, Ja tenim. ja el tenim. perdón, més fàcil, no? Sí. Vull dir, és més fàcil demanar perdó que I una altra tant, cosa. mira que... I tant. Ja ho dius Per bé. tant- Doncs res, ens quedem a l'espera de veure com seguim endavant. Gràcies per donar-me aquesta sorpresa avui, no, Home. no esperava... Almenys podràs home, tornar a Quedar-nos casa. reunir. Sorpresa també la nostra, de veure Sí, la veritat. que portaves aquí No, tant sí, temps sí, i ha no ens sigut- havies dit res. ha Però sigut Està tu. viu, no? A Tens mi ja algo- us dic, vaig prendre el mòbil, no tenia com comunicar-me. les senyals no de tenia cap fum, tu manera. no ho domines, això? No. Podies haver-ho fet abans, home. No, Bueno, millor no les faci aquí dins, que igual Sí. crema el plató. Poder tindria problemes L'estudi després, igual... Doncs no res, és el això, millor lloc. ens quedem a l'espera de noves notícies i de moment aquesta colla de desgraciats ens despedim. Vinga! Oh! Ens veiem fora!